La progressiva desaparició de l'imperi romà el que fa és que s'ensorrin tots els mecanismes econòmics que el sustentaven. El model romà es basava en un control estatal de la producció. L'Estat controlava la producció de manufactures i la producció d'aliments. Per tant, en el moment en què desapareix l'Estat, desapareix la demanda que aquest Estat generava, i a partir de... Hi ha alguns processos que comencen abans, però entre el segle III i sobretot a partir del segle V diguem que hi ha una sèrie de canvis molt dràstics en l'economia. I podríem dir que giraran al voltant d'aquests tres factors que us he posat aquí. A partir del segle V, aquestes seran una mica les tres característiques del model econòmic. D'una banda, autoabastiment i subsistència. És a dir, es torna a una economia de subsistència, serà la base de tota l'activitat econòmica. Per tant, la producció d'aliments tornarà a ser la prioritat de les comunitats pageses, aliments destinats a la subsistència, evidentment, perquè fins a aquell moment, en el model imperial, els aliments es produïen sobretot per mantenir l'aparell burocràtic i per mantenir l'exèrcit. Això ara s'ha acabat, per tant, els pagesos produeixen per la seva pròpia subsistència.